La volta món a peu, mare meva. Dia 42. Ostres, tu. Però què és això? Mireu els pals de la tenda, com estan? Tot. És quan combines humitat amb temperatura sota zero. A quan hem arribat avui, us preguntareu? Doncs mira, per començar, ja a les 8 de la tarda d'ahir, 8 de la tarda, la tenda estava així. Això són poques hores després de plantar. Vull dir que ja el fred era intens, tela. La previsió marcava una mínima de -3 i la previsió l'ha clavat, perquè el Garmin, avui no l'he pagat, normalment apago el telèfon, el rellotge per la nit, avui l'he deixat obert i ja el sensor de temperatura, i l'he agafat i sí, -3. Aquest matí i gran part de la nit hem estat a aquesta temperatura. Brutal. Ara, just ara, acaba de sortir el sol, llavors, home, ara bastant reconfortant, però el paisatge és... Jo crec que mai havia vist res igual. Vull dir, sense comptar nevades, evidentment, el paisatge és increïble. Increïble. Bueno, la pregunta, com he estat? He passat fred, no sé què? No. Estic molt content. No he passat fred. Bé, exceptuant algun moment que sortia a fer pipí o treia les mans per havia de manipular alguna cosa, no? El que sigui, m'anava movent. Quan estava dintre el sac, dormint, he estat molt bé. Gràcies a la jaqueta aquesta, jo crec, en part, gran part. Gràcies al sac, gràcies als mitjons aquests de plomon que tinc, tot plegat. Molt bé, tu he aguantat el -3 i no apurant, no que dius, ai, tinc fred, no. Molt bé, tu. Molt bé, estic molt content. Espero no tenir molts problemes per totes les piquetes. Hòstia. Ostres, no puc. Està el terra congelat. Ostres, no puc treure. Ostres. A veure. Hola. Hola, què faig ara? Tiro aigua, potser. Aquest matí he escalfat una mica d'aigua per ficar-me-la perquè estigués més calent, potser amb aquesta aigua calenta. A veure. Bueno, ara els mou. Mira, vale. Així sí. Truquillo. Us juro que vaig trepitjant per sobre l'herba i noto l'herba dura. No s'enfonsa, saps? És una bogeria, això. El fang també està dur, és brutal. D'acord, igual d'important és que no m'hagin vist a l'entrar, com que no em vegin al sortir. Si em puc estalviar a trucar a l'avocat, millor. Vinga. A veure, hi ha un cotxe. Ja estic al camí. Estic al camí, jo soc un excursionista que he sortit del no-res. M'he paregut. Moltíssims gossos per aquesta zona. Normalment estan dintre el tancat, però ja n'hi ha un que està fora. És molt petit, però potser hauria de donar mitja volta, no? O què? Home, no el veig molt agressiu. És un salsitxa? Mira, la meva família té un salsitxa. La piula. Bueno, no crec que em faci res, no? Bueno, passo, Bueno, és com mig salsitxa, mig no sé què, no? Que mono. Vinga, a sobre m'acompanya. Vinga, acompanya'm. No em mosseguis, Porto una hora caminant per aquesta carretera solitària i entro al primer poble d'avui. Al Google no marca que hi hagi cap cafeteria ni res. Potser anar fins al següent, que està una hora més enllà. Doncs ja estic al poble aquest, ho veig molt mort, No sé jo... Vale. Crec que està oberta. Aquest bar. Sí. Oh, sí. No tenien massa cosa, però he fet un cappuccino i una focaccia, sense res.
I la meva idea, com sempre us dic, és carregar el mòbil. Doncs no he pogut. Mira que el lloc era gran i diu, no, és que no tenim endolls disponibles. Sí que n'hi havia disponibles, que jo els he vist. O sigui, no em timis, saps? Llavors, què ha passat? Després ha vingut una parella de persones grans i han dit, ostres, mira, aquest és excursionista, tal. I els he dit, buongiorno, i han començat a parlar. I bé, doncs, que estic fent la volta amb una peu, que aquesta nit he acampat, i amb aquest fred, tal. El marit era ciclista, havia sigut ciclista. Avui bastant pla, per tant, hauria d'avançar bastant ràpid. Què dimonis fa una bandera d'Albània aquí? Bé, suposo que el propietari d'aquest negoci deu ser albanès. Hi ha bastant d'albanès a Itàlia, crec. Què passa? Què passa? Què vols? ...30% de bateria al mòbil, 0 a la bateria. Només queden 6 quilòmetres i mig fins al proper poble, Castellazzo, i crec que no us gravaré res més, perquè, sincerament, què us he d'ensenyar? Tots són camps, una via al tren aquí al costat, i ja està. Seguim. Castellazzo, 1:45. A veure què trobo obert per menjar alguna cosa. Els italians dinen i mengen en general més d'hora que nosaltres. I avui és dissabte, espero... Ja, un altre gos. Espero que estigui obert alguna cosa, no? Avui és dissabte. Xapat. Horari d'obertura. d'11 a 14. Encara no són les 14. Èpic kebab. Bé, realment no era tan bon i tan èpic, però l'estava necessitant tant que, en fi, amb patates, beguda i una mica de postre i tot, super necessari. D'acord, 10 quilòmetres fins a Alessandria. Avui vaig a un hostel. Ostres, Enric, però si ja fa 2 dies que vas anar a un hotel, no? Ja, és que enmig de ciutat hi havia un hostel bastant econòmic i dic, va, tira. Molt bé, a veure, arribats a aquest moment, dir-vos que el per què aquests dies estaré sense gravar, sense publicar vídeo ni res. D'acord, tinc una amiga que viu al Brasil, d'acord? I resulta que venia aquests dies a visitar una altra amiga que té, brasilenya, que viu aquí a Itàlia. I vam dir, home, tu vens de tan lluny i jo justament estic per aquí caminant, doncs, home, aprofitem, no? Ja que normalment no ens veiem. Llavors el que faré serà anar a Roma 5 dies i estarem allà visitant Roma. Per què no per aquí? Per què me'n vaig a Roma? En Roma és bastant més interessant que Milà i ja que ella fa un trajecte tan llarg, doncs no és plan que després de tantes hores de viatge hagi de volar a Milà, no? I, en fi, això. Roma és bastant més interessant. Llavors aquests dies no pujaré vídeo, no faré cap resum, cap foto, complet communication breakdown, no sabreu res de mi. El dia 11, és a dir, demà diumenge, serà l'últim dia que caminaré i tornaré a caminar el dia 17. Potser és el dia 18, no ho tinc clar, en principi el dia 17 torno a caminar. Llavors tindreu vídeo el dia 18, que potser és el dia 19, no us estresseu, vale? No us estresseu. Per si algú s'ho pregunta, a Roma aniré en avió des de Milà. I una altra cosa que us he de dir bastant important és que demà coneixereu el segon català sense fronteres. El primer va ser el Josep, tècnic agrònom, crec que era, jardiner i masover. Ara tinc un perfil completament diferent, un acadèmic, en Carles, que és economista i està fent de professor aquí a la Universitat de Milà. Demà ens ho explicarà millor. Llavors, el Carles vindrà demà i amb tren des de Milà fins a Alessandria i des d'Alessandria caminarem fins al següent poble, xerrarem, en fi, ja ho veureu. 10 quilòmetres fins a Alessandria. Let's go! Doncs he arribat a Alessandria. 30 quilòmetres, que encara... Alessandria és una ciutat gran, capital de província, i encara queda una estona per arribar al hostel, però bé, ja estic aquí. Dia avorridot, I vídeo suposo que també una mica avorridat, però en fi, ja n'hi haurà dies així, tu, què vols que hi faci? Molt bé, ja he arribat al centre d'Alessandria.
expliquem 4 cosetes, no, d'aquesta ciutat, perquè aquest nom és com que no acaba d'encaixar, no? Alessandria no encaixa, no?, amb els noms de ciutats italianes. Doncs bé, té un motiu, evidentment. Alessandria és una ciutat que no va ser fundada pels romans. Això a Itàlia ja és dir molt, Fins i tot Barcelona i Tarragona van ser fundades pels romans. Doncs bé, Alessandria ve del segle XII, quan unes quantes ciutats del nord d'Itàlia, la zona de Turí i Milà, van formar la Lliga Lombarda i van fundar aquesta ciutat, Alessandria, per combatre l'avançament de Frederic I de Barba-roja. Qui era aquest senyor? Doncs era el duc d'una zona del sud d'Alemanya, vindria a ser com un rei, no?, del sud d'Alemanya, i estava envaint el nord d'Itàlia i volia envair tota Itàlia. Llavors van crear Alessandria just aquí com a posició defensiva, perquè està molt ben col·locada. Està entre Gènova, que és on venim, Milà, que està aquí a prop, al nord, i Turí, que està a l'oest. Posició estratègica. Doncs bé, va servir d'algú? No. No, perquè finalment Frederic I Barba-roja va arribar a ser l'emperador del Sacre Imperi Romano-Germànic. És una ciutat que ha estat envaïda i assetjada moltíssimes vegades al llarg de la història, però la ciutadella militar fortificada que hi ha aquí a Alessandria es manté intacta. Pel que he llegit a internet, és la que es manté més intacta de totes les del món. I de fet és Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Per tant, home, seria una pena, ja que estic aquí, no anar a veure-la. Són les 5 i poc, tanca a les 7, és entrada lliure. Per tant, abans de visitar el centre B, estic cansat, però anirem a la Ciutadella, que està una mica a les afores de la ciutat. Ui, espera, i m'oblido del detall més important, el nom. Per què Alessandria? Doncs els que manaven a Roma, que volien impedir l'avançament de Barba-roja, eren el papa i la gent que governava a Roma, i se li va ficar el nom d'Alessandria en honor al papa d'aleshores, que era Alexandre III, Alessandro III. Una mica de soroll aquí, però mireu. Potser la posta de sol, potser no, segur, la posta de sol més maca de tota la volta al món a peu de moment. Increïble, increïble. Brutal. Oh! Quin xasco! Ha tancat fa 20 minuts, a les 5. Doncs l'horari del Google estava equivocat. Deia que era a les 7 i no, a gener i desembre tanca abans. Quina pena, tu, bueno, gràcies a l'equivocació aquesta hem pogut veure aquesta posta de sol, no? Doncs demà en principi no em dóna temps a venir. Potser a la tornada, quan torni després de Roma, passo per aquí, no ho sé. Les 6:20, cansat, ja estic al hostel. Això en teoria és l'àrea de relax. Aquest hostel té història, també. És un monestir de l'any 1500 que Napoleó va destruir tota la ciutat i va fer fora tots els monjos. I havia estat abandonat fins ara que han fet un hostel. Està molt bé. Però aquesta sala fa olor a orujo. Això és perquè l'hem triat gel hidroalcohòlic, d'aquest que fa olor a orujo del blanc. O algú s'ha posat a... Bueno, l'orujo, què és? Grappa? En italià s'assembla la grappa i l'orujo, no ho sé. Ostres, molt fort, En qualsevol cas, avui, uns 36 quilòmetres, gairebé res de desnivell. Dia avorridot. Al final, aquesta ciutat interessant, encara que estigués la ciutadella tancada, interessant, però bueno, sí, un dia avorridot. Poca cosa més a dir. Bueno, sí, 2 cafès, el de la tenda i el de la botiga. Persones a les que he parlat, 5, la parella d'avis d'aquest matí, els brasilenys que m'he trobat al kebab, m'he trobat 2 brasilenys, bueno, 3, eren 2, i la filla, i he estat parlant amb ells, bueno, els he sentit parlar portuguès i tal, no sé què, tots què, i bueno, que estaven vivint aquí des de feia un any i pico i que estaven molt bé, molt tranquils, bueno, de Porto Alegre, molt majos,
I després, ara, el de la recepció, que bueno, al final m'ha anat preguntant i al final he dit sí, estic fent la volta amb una peu, tal, i bueno, hem començat a parlar un munt de coses d'aquest tema, m'ha explicat la història d'aquí i tal, superbé. I de diners serien 2,5 d'esmorzar del matí, 10 euros del kebab i 27 euros d'aquest hostel. Vaig a sopar, a editar el vídeo i a dutxar-me per aquest ordre, crec. Demà, Catalans sense fronteres, Itàlia. Bona nit.